Ai, li hauríem d'haver fet un vídeo abans, però era supermaco, us ho prometo. Tot un photoshoot. Menorca és casa. Estoy practicando ya. Y ahora también viene la pretemporada. En segona posició, Jordi, amb 47 punts. Vas primera? I en primera posició, probablement jugarà tercera o segona, amb 36 punts. Per què primera? Per què de segona? Mireu, avui he agafat cargols, els meus millors amics de tota la vida. Saludeu! Avui hem anat a la platja amb aquests dos humanots. Pots enfocar-me les tetes només?